Arriben els dies de Nadal i els reis es van acostant. Hem de preparar bé la taula i guarnir casa nostra amb les millors gales. El pessebre ben posat i l'arbre amb un estel ben bonic. Fes la carta als reis a casa llar i aprofita per viure l'esperit de Nadal amb els que més estimes. Decora el Nadal i escriu la carta als reis amb casa llar. Casa llar, coses de casa al millor preu. Botigues a Mataró, Cabrera i Parets del Vallès.